Buen día, amics. Avui parlarem de la cuina. Hoy hablaremos de la cocina, del vocabulario que utilizamos en la cocina. Por ejemplo, los cubiertos. En català, els coberts. La cuchara, la cullera. Menjo sopa amb la cullera. El cuchillo, el ganivet. El ganivet. El ganivet per tallar la carn, el ganivet per tallar el peix. El tenedor, la forquilla. Les pinces, les pinzas. La paella, la paella. La sartén, la paella. El bol, el bol. El plato, el plat. El vaso, el got. Los vasos, els gots. Bec aigua amb el got. M'he posat aigua en el got. La cazuela, la cassola. També què ens hi trobem en una cuina? El horno, el forn. Los armarios, els armaris. Trobaràs el got dins de l'armari. La nevera, la nevera. El congelador, el congelador. El congelador. Guardo la carn dins del congelador. El microones, el microones. Escalfo la llet amb el microones. La tostadora, la torradora. Em faig torrades amb la torradora. Torro el pa a la torradora. Los trapos de cocina, els draps de cuina. M'eixugo les mans amb els draps de cuina. El colador, el colador. El ratllador, el ratllador. Ratllo el formatge amb el ratllador. Bé, doncs fins aquí el vocabulari bàsic de la cuina. Aquí, fins una altra!